Rosselló és, a part de lo que és del seu valor que pugui tindre, també és un record de la història, no? És una part de la història. Cada diumenge els col·leccionistes de segells o filatelistes tenen una cita a la plaça Reial. Allà, des de fa més de 60 anys, s'hi celebra la Fira de Filatèlia i Numismàtica amb unes 60 parades de segells i monedes. Però els seus orígens es remunten a principis del segle XX. Aquest mercat ve de la divisió del que era el mercat de Sant Antoni, que venien llibres, n'hi havia gent que també feia segells. I què va passar? Que havia tanta gent allà que l'Ajuntament els va dividir. I com aquí ja es feia canvi de segells, es van vindre a parar aquí. S'hi poden trobar segells i monedes de tot tipus i procedents d'arreu del món. I entre ells, tresors com aquest segell que es ven per 9.600 euros. Hay sellos usados que valen tanto como los nuevos. Si la tirada fue corta y no se gastaron en correos, pues ese sello no usado vale porque hay muy poca existencia, pero generalmente el valor es mayor de nuevo que de usado. Yo tengo una serie de países que me dedico y vine aquí a completar la colección. Faltan valores como puntuales, los más altos normalmente, y llavors a ver si los trobo, pues los agafo y disfruto completant pàgines senceres de l'àlbum. És, doncs, un punt de trobada de col·leccionistes que també atrau aficionats a altres productes, com aquests que aprofiten per intercanviar plaques de cava. Hi ha plaques que són d'or, de plata, són molt antigues, són dels anys 70, unes reedicions que no existeixen, hi ha poca tirada. I llavors, clar, per trobar aquí és molt complicat trobar aquestes plaques de tant valor. A la plaça Reial els col·leccionistes s'hi acosten per trobar aquella peça que els falta. Un mercat que sobreviu, tot i que la filatèlia i la numismàtica han perdut popularitat entre els més joves i es nodreixen, sobretot, de gent gran.